A les primàries de Solidaritat Catalana per la Independència, celebrades a Igualada i Vilafranca, s'hi han sumat les del Vendrell, una capital de comarca més, i Sitges i Cubelles. Així, a l'àmbit de la vegueria Penedès, han aconseguit fer llista a 3 capitals de comarca i a 2 poblacions del Garraf. A Vilafranca encapçala la llista Salvador Busquets, un directiu d'empresa del sector financer i d'assegurances de 46 anys. El cap de llista d'Igualada és un especialista en gestió de màrqueting de 42 anys, Ignasi Vic. Al Vendrell lidera la llista Jaume Alonso, de 35 anys. Un auditor en cap de 45 anys, Carles Cornador, es presenta a Cubelles, i un professional de la logística i els transports de 38 anys, Robert Cavaller, a Sitges. En la presentació a Vilafranca de les 5 llistes, el coordinador de Solidaritat, Fèlix Simón, ha lamentat que no ha estat possible fer llista a Vilanova, però ha destacat que representen 1/3 de la població. Creiem que amb aquestes 5 llistes tindrem una presència prou àmplia al Penedès i això representa 1/3 de la població. O sigui, aquestes 5 candidatures les podran votar més de 150.000 persones. Per un projecte polític com el de Solidaritat Catalana per la Independència, que només portem 8 mesos, per tant, encara és 8 mesó, considerem que la feina que s'ha fet en el territori és molt important. Les 5 candidatures de la regió del Penedès treballaran activament per als municipis que representen, amb l'objectiu de regenerar la classe política, fomentar la participació ciutadana i transmetre el missatge de Solidaritat Catalana per la Independència a nivell local. Simón vol ressaltar que són nous en política. De les 25 persones que estan en les 5 candidatures, les 5 primeres de cada una de les 5 candidatures, jo podria afirmar que no n'hi ha cap amb experiència política anterior, la qual cosa és gent amb experiència professional, que ha participat en moviments socials, la majoria d'elles, però no amb una experiència política. Per tant, no tenim, diríem, un clitxer de funcionament intern de partit polític. No tenim la malaltia de la partitocràcia, per sort. Els representants de Solidaritat al Penedès també han volgut destacar que per primera vegada a la història es debatrà i es votarà la independència de la nació catalana en un ple del Parlament, gràcies a la proposició de llei de declaració d'independència presentada per Solidaritat. Per això convoquen una concentració per defensar i reclamar el sí a la llei d'independència aquest dissabte a les 6 de la tarda a Barcelona.